Hola, què tal? Benvinguts. Bona tarda. La Policia Nacional ha detingut aquesta matinada un veí de Terrassa en el marc d'una operació antiterrorista. La detenció s'ha produït en un pis del barri de Sant Llorenç. L'operatiu policial ha permès la detenció de 8 presumptes membres d'una cèl·lula terrorista jihadista a diversos punts del país, com ara Piera o Figueres. Els arrestats haurien incitat presumptament a cometre accions terroristes a Espanya, segons les primeres investigacions. Ampliem detalls després dels titulars. Alfredo Vega considera que la majoria de mesures en política d'habitatge apunten línies d'actuació molt tímides i insuficients. El regidor reconeix que el canvi en el decret no és un pas enrere. L'Ajuntament i Mina milloraran la informació sobre la tarifa social de l'aigua. També es millorarà el protocol existent per no arribar als talls en el subministrament per falta de pagament. La directiva del Terrassa Futbol Club ha desconvocat la jornada econòmica en benefici de la plantilla. Seran les penyes qui instal·lin unes urnes i s'encarreguin de recaptar diners. Com dèiem, la Policia Nacional ha detingut de matinada un veí de Terrassa en el marc d'una operació antiterrorista. Es tracta d'un noi de 22 anys, d'origen marroquí, el qual està acusat de divulgar publicitat per internet incitant cometre accions terroristes a Espanya. Fins a 8 persones han estat detingudes a les últimes hores com a presumptes membres d'una cèl·lula terrorista jihadista. La Policia Nacional ha detingut aquesta matinada un veí de Terrassa en el marc d'una operació antiterrorista. La detenció s'ha produït en un pis del carrer de la Castellassa, al barri de Sant Llorenç. L'operatiu policial s'ha saldat amb la detenció de 8 presumptes membres d'una cèl·lula terrorista jihadista. Les altres 7 persones detingudes han estat a Piera, Figueres, l'Hospitalet, Malgrat, Manlleu, Ciudad Real i Ávila. Segons apunten les primeres investigacions, els arrestats incitaven presumptament a cometre accions terroristes a Espanya, seguint el mateix modus operandi dels atemptats comesos a altres països i seleccionaven candidats a enviar a Síria i l'Iraq a través dels contactes proporcionats pels seus enllaços amb l'organització terrorista Matriu. L'operació està supervisada i coordinada per la Fiscalia de l'Audiència Nacional i el titular del Jutjat Central d'Instrucció número 3, el magistrat Javier Gómez Bermúdez. Una operació policial que a hores d'ara continua oberta. Canviem de tema. La sala de govern de l'Ajuntament de Terrassa ha acollit aquest migdia la reunió ordinària del Consell Municipal de Seguretat de Terrassa. A la trobada s'ha presentat la memòria de policia amb dades sobre seguretat, trànsit i convivència i el balanç de l'exercici 2014. El tinent d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori, Alfredo Vega, ha presidit aquesta reunió. El Consell Municipal de Seguretat és un òrgan consultiu que té per finalitat l'assessorament i l'elaboració de propostes i plans d'actuació en matèria de seguretat ciutadana. El Consell aplega representants dels grups polítics, de les principals entitats de la ciutat i de diferents serveis municipals, a més dels 3 cossos policials i el jutge degà de Terrassa. L'Ajuntament de Terrassa titlla de tímides i insuficients les mesures de la Generalitat en matèria d'habitatge. Ho diu Alfredo Vega, el regidor d'Urbanisme, el qual reconeix que el canvi en el decret de l'habitatge no és un pas enrere, però les noves accions acabaran beneficiant les entitats bancàries. L'Ajuntament de Terrassa celebra que la Generalitat hagi canviat el seu grau de sensibilitat davant els problemes relacionats amb l'habitatge, però considera les noves mesures anunciades dimarts insuficients per resoldre el problema. El regidor d'Urbanisme, Alfredo Vega, reconeix que el canvi en el decret de l'habitatge no és un pas enrere, però la majoria de mesures apunten línies d'actuació molt tímides i inconcretes, i algunes ja estaven a la llei de l'habitatge del 2008, però no s'havien aplicat. Segons Vega, les noves accions acabaran beneficiant les entitats bancàries. Algunes sembla que estiguin pensades més en clau d'afavorir els propietaris, estem parlant dels bancs que tenen grans parts d'habitatges, que no d'afavorir en definitiva a l'inquilí, aquella persona que té moltes dificultats que no pot pagar. Tot i això, és veritat que d'alguna manera aquestes mesures s'alineen
en les polítiques d'habitatge que ja estaven fent ajuntaments com el nostre i benvinguda sean que la Generalitat comenci a pensar també d'aquesta manera. Pel que fa al dret de tanteig i retracte, és a dir, la prioritat per comprar pisos buits per part de l'administració, el regidor socialista hauria anat més lluny. Era una llei existent, per exemple, aquí es podria haver anat a l'expropiació, que hauria sigut un element molt més efectiu. Respecte a la creació d'un registre de pisos buits des de l'Ajuntament es veu positiu, però que si no es concreten sancions o mesures coercitives no servirà gaire. Penalitzat aquella persona que no ho faci, per exemple, i a més un reglament de que tu puguis aquella persona que tingui un pis buit que tingui un supliment impositiu, per exemple, a través de l'IBI, que és una mesura proposta però mai s'ha desenvolupat el reglament. Finalment, pel que fa a l'obligació de rehabilitar els pisos buits per part de la Generalitat o els ajuntaments, Vega considera que hauria de ser el propietari el que pagui la reforma i després recuperi la inversió amb el lloguer social. Davant les queixes de la plataforma d'afectats per la hipoteca, Terrassa estudia donar legalment el servei d'aigua a persones amb pisos ocupats. Els afectats es queixen de patir pobresa energètica perquè els tallen serveis bàsics, com ara la llum i el gas, per falta de pagament. L'Ajuntament de Terrassa i Mina d'Aigües milloraran la informació perquè qui ho necessiti es pugui acollir a la tarifa social de l'aigua. També es millorarà el protocol existent per no arribar als talls en el subministrament per falta de pagament. Amb la plataforma d'afectats per la hipoteca es concretaran aquestes mesures en una reunió prevista per a finals de mes. El punt més conflictiu és en el cas dels pisos ocupats. Terrassa busca la fórmula legal per poder subministrar el servei d'aigua a persones que ocupen pisos propietat d'entitats bancàries. Millorar la informació vers la ciutadania respecte a la tarifa social o respecte al protocol de talls de subministrament. En allò que fa referència a la situació de persones que estan en pisos ocupats d'entitats bancàries, el compromís és continuar estudiant si hi ha algun mecanisme legal que ens permeti poder regularitzar la situació d'aquestes persones que la llei impedeix d'alguna manera que puguin tenir un contracte de subministrament. Aquesta setmana, una trentena de persones de la plataforma d'afectats per la hipoteca han protestat a les dependències de Mina d'Aigües en contra dels talls en el subministrament. Els afectats es queixen de patir pobresa energètica perquè els tallen serveis bàsics com la llum i el gas per falta de pagament. Tot i que en el cas de l'aigua, Terrassa disposa d'un protocol per evitar talls en el servei, la plataforma ha forçat una reunió per millorar l'eficàcia en el procés d'actuació. Els sindicats i Creu Roja han renovat un acord per lluitar contra la pobresa. La segona cursa per la justícia social serà el tret de sortida. Els delegats canalitzaran la solidaritat dels treballadors de la comarca. Es recolliran aliments que després Creu Roja distribuirà entre les persones que ho necessitin. Comissions Obreres i UGT acaben de signar la renovació del conveni anual de col·laboració amb Creu Roja. Els dos sindicats canalitzaran la solidaritat dels treballadors i les empreses del Vallès Occidental i del Bages cap a Creu Roja i les persones que més ho necessiten del territori. El tret de sortida aquest cop serà la segona cursa solidària per la justícia social, convocada pel proper 22 de març a les 11 del matí, al mateix punt de sortida avinguda de Béjar i al mateix recorregut 5 km i 200 metres. Els tres signants han recordat que hi ha més de 7.500 persones a la comarca, més de 300.000 a tot Catalunya, que necessiten ajut per poder comprar aliments. Millor que no ho tinguessin que fer, millor que no, però ja que ho hem de fer-ho, almenys que la gent ho sàpiguen, doncs que hi ha aquestes aliances estratègiques, jo diria, de Comissions Obreres, UGT i Creu Roja, puguem treballar tots pel mateix sistema. Per nosaltres és la prioritat més absoluta que hi ha en aquests moments al país. Aquesta és la solucionar això és la verdadera política de país. No és altra, sinó solucionar els problemes que tenen totes les persones que en aquests moments no arriben a poder menjar. Que avui tinguem persones, homes i dones, amb una nòmina que necessitin de la solidaritat de la Creu Roja per poder alimentar-se, tenint un problema molt greu i el pitjor és que no es vol
evidencia i posar damunt de la taula. Atletes de primer nivell fan una crida a la participació a través d'aquest vídeo. L'any passat es van inscriure uns 800 corredors i es van recaptar 5 tones d'aliments, 5 quilos per persona. Els sindicats van afegir-hi unes 3 tones més recollides a les empreses. Es demana llet de nadons, 1 i 2, galetes, cereals per esmorzar, cacau en pols, crema de xocolata i llaunes de conserves de peix. La cursa està impulsada pels dos sindicats, Creu Roja, la Ajuntament, Unió Atlètica Terrassa, Consell Esportiu, Esplai, la Fàbrica i aquest any s'ha afegit també Prodis. Junts som capaços. Els bombers impulsen una jornada de donació de sang aquest dissabte al Raval de Montserrat. Amb l'eslògan "Els bombers t'acompanyen a donar sang", s'han organitzat un conjunt d'activitats al llarg del dia al centre de la ciutat i en col·laboració amb nombroses entitats. Els bombers de la Generalitat i el Banc de Sang i Teixits organitzen una campanya especial de donació per tot Catalunya que comença aquest dissabte a Terrassa. Amb aquesta iniciativa es pretén atreure nous donants les setmanes prèvies a l'abril per assegurar que es mantenen les reserves. L'objectiu final és captar donants pel Banc de Sang perquè les reserves cap a Setmana Santa doncs baixen, no? I l'objectiu és augmentar aquestes reserves de sang. Amb l'eslògan "Els bombers t'acompanyen a donar sang", s'han organitzat un conjunt d'activitats al llarg del dia al centre de la ciutat i en col·laboració amb nombroses entitats. Es tracta de dinamitzar les col·lectes amb l'exhibició dels equips especials amb què realitzen tasques de rescat i extinció d'incendis, l'exhibició de vehicles i altres actes. El Banc de Sang i Teixits instal·larà una unitat per captar els nous donants a la sala de premsa de l'Ajuntament, al Raval de Montserrat. A més, la sala de plens estarà oberta per tots els ciutadans que vulguin visitar-la i cada mitja hora es faran visites guiades a la seu consistorial al llarg de tota la jornada. L'acció de demà forma part de les iniciatives solidàries de Bombers amb Cor, un grup de voluntaris que promou diferents accions socials. Pensem que és un acte important per l'objectiu que al final volem aconseguir, que és al final revertir sobre la societat, doncs, augmentant aquests recursos de sang. Durant el març, els vehicles i camions dels bombers estaran per tot Catalunya per fer visible la necessitat de donar sang. El Partit Popular ha criticat aquest matí la gestió que fa l'Ajuntament de Terrassa de la Zona Blava. Consideren que mentre hi ha punts de la ciutat que sempre estan plenes de vehicles aparcats, en d'altres és tot el contrari. A més, el PP proposa que el primer quart d'hora de la Zona Blava sigui gratuïta. Si el Partit Popular governa a Terrassa, eliminarà la Zona Blava allà on l'ocupació no arribi al 60%. És una de les propostes que presenten els populars per corregir el que anomenen mala gestió de l'aparcament de pagament en superfície per part de l'equip de govern. El PP assegura que els socialistes han focalitzat la Zona Blava com a font d'ingressos. Prova d'això, diuen, és que en 12 anys el nombre de places s'ha gairebé doblat, de les 1.200 del 2002 a les 2.300 d'enguany. Els ingressos d'explotació de Garbia són de 2 milions d'euros anuals, una xifra que va creixent. Altres de les mesures que proposa el PP passen per la gratuïtat de tota la Zona Blava en els primers 15 minuts, adaptar els horaris a les particularitats i necessitats de cada Zona Blava i establir un sistema d'excepció de pagament pels veïns de cada zona. La Zona Blava està per garantir l'estacionament en superfície en determinades franges horàries en aquells espais, zones que són deficitàries perquè hi ha manca d'estacionament o perquè hi ha dificultats d'estacionament perquè estan properes doncs, a zones comercials, a zones de servei, etc. Mai ha de ser la recaptació, que és la sensació que dona que sigui una de les finalitats o funcions de la Zona Blava perquè no para d'extendre's a la nostra ciutat. Els populars lamenten que hi ha zones amb una ocupació de Zona Blava molt buida. És el cas, per exemple, de l'Avinguda Abat Mercet i el carrer Cervantes i els barris de Can Aurell, Can Anglada i Can Palet. El PP assegura que gràcies a les seves propostes, en aquest mandat l'Ajuntament ha reduït 160 places de Zona Blava. La nova candidatura a les pròximes eleccions municipals, Terrassa en Comú, s'ha presentat amb l'objectiu de liderar el canvi polític a la ciutat. La candidatura està formada per partits polítics d'esquerra, entitats ciutadanes i moviments socials. La formació ha organitzat el primer acte públic per donar-se a conèixer. Terrassa en Comú es presenta en societat a la nova candidatura a les pròximes eleccions municipals formada per partits polítics, entitats ciutadanes i moviments socials organitza el primer acte públic per donar-se a conèixer la ciutat.
Per liderar un canvi a Terrassa compten amb el suport d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, Guanyem Terrassa, Podem i Procés Constituent, a més de persones a títol individual vinculades a moviments socials. La llista terrassenca encapçalada per Xavi Matilla està pendent d'unes eleccions primàries obertes que han de ratificar tota la candidatura. De moment, el candidat alcaldable anirà acompanyat per Emiliano Martínez, Marc Grau, Anna Rius, Rosa García i Xavi Martínez. Terrassa en Comú defensa els drets socials, ambientals i la participació ciutadana per a una societat més justa, equitativa i menys clientelar. Amb l'objectiu de posar les institucions al servei de la ciutadania, canviar estructures i sortir, diuen, de l'actual emergència social. Ens estem situats en aquests moments en una situació d'emergència que requereixen actuacions immediates i molt urgents. Som conscients també a Terrassa en Comú que aquells que van prendre el poder fa 35 anys estan esgotats, és un model esgotat, el manual polític ja no funciona, cal renovar-lo i per tant aquesta és la raó de ser de la candidatura que avui us presentem en aquests moments. A l'acte celebrat aquest dijous al vespre, la Factoria d'Arts hi han participat destacats membres que també donen suport a la candidatura Barcelona en Comú, com Joan Josep Nuet, d'Esquerra Unida i Alternativa, Dolors Camats, d'Iniciativa per Catalunya Verds, i Gemma Ubasart, de Podem, entre d'altres. Terrassa en Comú presentarà la candidatura definitiva el pròxim dia 25. Seran les penyes finalment realitzin la jornada solidària aquest diumenge a l'Olímpic. Així s'ha decidit en la reunió entre la directiva, socis i penyistes. El club facilitarà en el partit contra el Vilassar la instal·lació de les urnes per ajudar a plantilla i cos tècnic que no han cobrat l'última mensualitat. Finalment, la directiva del Terrassa Futbol Club ha desconvocat la jornada econòmica en benefici de la plantilla que havia anunciat fa uns dies i seran les penyes qui instal·lin unes urnes i s'encarreguin de l'acte solidari tal com havien previst inicialment. Així s'ha decidit en la reunió que han mantingut aquest dijous al vespre directius del club, penyes del Terrassa, socis i directius del Club Esportiu Futbol Base. Recordem que les penyes consideraven una intrusió la jornada econòmica que el club havia decretat per diumenge quan els aficionats ja havien organitzat una col·lecta. Així, en la trobada també s'ha acordat que el club ajudarà en tot el que sigui necessari la instal·lació del dispositiu perquè les penyes duguin a terme la jornada solidària per ajudar la plantilla i el cos tècnic que no van cobrar l'última mensualitat. L'entrada per als socis serà gratuïta i per als no socis serà de 5 euros i tota la recaptació també anirà per la plantilla. La directiva considera que la situació actual del club és d'un desgovern total. També ha deixat clar que totes les accions que es facin a partir d'ara aniran a títol individual com a socis de l'entitat i no pas representant cap dels propietaris i responsables de la Societat Anònima Esportiva. Com dèiem, aquest diumenge el Terrassa rep la visita del Vilassar de Mar a l'Olímpic a partir de les 5 de la tarda. A priori sembla un partit assequible per al conjunt de David Pirri. El Vilassar de Mar és cuer a la categoria. Hem de dir, però, que el Terrassa ha perdut aquesta mateixa setmana el quart lloc de la classificació. Ha estat avançat pel Prat, que té un partit més que els terrassencs. La plantilla del Terrassa Futbol Club prepara el partit d'aquest diumenge contra el Vilassar de Mar en un ambient molt enrarit. L'empresonament de Xume Peralta i l'endarreriment en les nòmines no semblen un bon escenari per competir. Però a nivell esportiu, tant jugadors com cos tècnic intenten estar al marge dels problemes que té el club i encara en el proper partit amb optimisme. Si guanyen, passaran a la classificació el Rubí, que té un partit més, i se situaria en quarts, és a dir, en zona de play-off descens. Les coses són millors quan la pilota comença a rodar. Dentro de deportivo sí que la situación es buena, el equipo está en su sitio, entrenando, jugando, intentando ganar, pero después sí viene el otro aspecto, ¿no? Que realmente que a día de hoy hay una situación bien complicada ya para jugadores, aquí hay que buscar una solución creo que rápida, muy rápida, porque hay jugadores que ya lo están pasando mal y esperemos que se solucione rápido a partir de ahí por nosotros siguiendo entrenar, a seguir jugar y a seguir ganando por nosotros y por la afición, está claro. De moment, la plantilla encara no sap quan podrà cobrar. L'entrenador David Pirri reconeix que no és una situació gens fàcil, però que l'equip ja s'ha acostumat aquesta temporada a les notícies extraesportives. Preparar el partido como todas las semanas, porque, o todos los meses, porque no ha habido ningún mes en el que no hayamos tenido ninguna noticia extradeportiva. Y bueno, los jugadores pues con incertidumbre, pero bueno, solamente pensando o intentar pensar lo menos posible en esta situación
y solamente pensar en el fútbol, que es lo que nosotros sabemos hacer y ellos también. Pierri agraeix la iniciativa de l'afició per recollir diners per la plantilla, però insisteix que són altres qui han de solucionar el problema. Está claro que ellos no son los que tienen que solucionar nuestra situación. Bastante hacen con venir a darnos todo su apoyo, a dejarse su aliento y su dinero en desplazamientos con gasolina y con todo. O sea que yo, para mí, ya hacen suficiente. No hace falta que pongan ninguna urna ni nada. Yo solamente que estén aquí y que nos sigan alentando como nos alientan, ya tienen suficiente. No son ellos, vuelvo a repetir, los que tienen que arreglar esta situación. El partit davant el Vilassar de Mar es jugarà aquest diumenge a l'Estadi Olímpic a partir de les 5 de la tarda. Les instal·lacions de Can Sales de l'Atlètic Terrassa ja estan acollint des de les 11 d'aquest matí la Copa del Rei i de la Reina d'Hoquei Herba. En la competició, recordem, participen 4 equips terrassencs, els 2 de l'Atlètic i els 2 del Club Egara. Les semifinals es juguen demà i les finals seran diumenge, la femenina a 3:15 i la masculina a la 1 de la tarda. L'Atlètic s'enfronta des de la 1 d'aquesta tarda amb el Club de Campo en partit de quarts de final. Posteriorment, a les 3, jugaran Polo i Egara. A la mateixa hora, però en categoria femenina, s'enfronten Real Sociedad i Atlètic i a les 5, Sant Pablo Valdeluz contra el Club Egara. A més dels partits, l'Atlètic ha organitzat tot un seguit d'activitats que acompanyaran l'esdeveniment al llarg dels 3 dies, com ara clínics, conferències, tornejos de veterans o concerts, entre d'altres. El Teatre Principal acull avui per segon any consecutiu la nit de l'esportista Trofeu Lluís Francino i Riera, el certamen que premia l'esport terrassenc. Serà en el transcurs d'una gala que distingirà els millors del 2014. En total són 62 els nominats a les 12 categories. Albert Puig torna a figurar en la nominació a millor esportista de l'any, tot i que el nedador del Natació Terrassa haurà de competir amb els futbolistes Xavi Hernández i Marta Corredera, la gimnasta Laura Gamell, el jugador d'hoquei Xavi Lleonard, l'atleta Just Sociats, el boxejador Martín Molina, l'arquer Sergi Cebrián, la nedadora Sarai Gascón i el waterpolista Sergi Mora. Com ja és habitual, en aquest certamen també es premiarà el millor equip promesa de l'any, entitat esportiva, dirigent, entrenador, dedicació al món de l'esport, organització d'esdeveniments esportius, fita de l'esport escolar, esport adaptat per a discapacitat psíquica i física i suport i col·laboració econòmica. Durant 3 dies, els terrassencs podrem gaudir de les cultures que hi conviuen a la nostra ciutat. Ho podrem fer a la Rambla Francesc Macià, i és que torna una nova edició de la Mostra de la Diversitat Cultural. Folklore, gastronomia, música, literatura i cinema ompliran el barri de Sant Pere Nord a partir del dia 20 de març. Els propers 20, 21 i 22 de març se celebrarà la 13a Mostra de la Diversitat Cultural, que en aquesta edició abandona el recinte firal per omplir els carrers de Sant Pere Nord, on va néixer fa 25 anys. L'objectiu és apropar-la a la ciutadania a l'hora que es dinamitza el barri. Quan cadascú ens porta la seva cultura d'origen, la seva cultura del lloc, i la porta en un altre lloc, bé si es crea mestissatge o no, el que es fa d'entrada ja és un enriquiment personal del coneixement i l'ampliació de la cultura pròpia, no? Només per construir això ja paga la pena. Organitzada per l'Ajuntament de Terrassa i la Comissió d'Entitats de Cultura Popular, oferirà durant 3 dies un ampli ventall d'activitats que es concentraran a la Rambla Francesc Macià, on s'hi ubicaran els estants, i al carrer Provença, amb l'escenari principal, però també a la Biblioteca de Districte i a la plaça del 1er de maig. Folklore, gastronomia, música, literatura i cinema, tot plegat com a mostra de les diferents comunitats que tenen presència a la ciutat. De totes maneres, és un punt molt important i és un punt molt maco que puguem fer aquesta festa de la Mostra de la Diversitat Cultural, però jo crec que hauríem de mirar de fer alguna cosa més. Terrassa es conocida hoy fuera de la ciudad, sobre todo por todas las autonomías restantes, ¿verdad? Gracias a estos intercambios que están haciendo, ayudando lo de la muestra. Y también la gente de fuera viene a visitar nuestra ciudad gracias a esta muestra. El espíritu es el de intentar de presentar a la ciudad una carta de cuál es nuestra diversidad cultural, que eso nos sirva al mismo tiempo para relacionarnos
con otras entidades y generar una convivencia mejor. Y esto se mantiene desde el principio. Una de les novetats d'aquesta 13a mostra de la diversitat cultural és la posada en marxa del primer cicle de cinema africà de Terrassa, al Centre Cívic President Macià. El fet que sigui cinema africà, no només de l'Àfrica continental, subsahariana, austral, diguéssim, sinó també tot el que és Àfrica del Nord, inclou doncs, aquesta gran panoràmica doncs, de poder tractar diferents temes. La mostra, que se celebra cada dos anys, vol ser una activitat cultural per mostrar els orígens plurals de la ciutadania. La Masia Freixa, al Parc de Sant Jordi, ha estat el punt triat aquest dijous a la tarda pel lliurament dels premis del 8è concurs de fotografia de la Fira Modernista de Terrassa. Es tracta de la mostra de l'any passat, que es va celebrar del 9 a l'11 de maig de 2014. Aquest concurs està organitzat per Fotoclub Terrassa i l'Ajuntament amb la col·laboració de Canaurell Comerç i Serveis. A la 8a edició del concurs de fotografia de la Fira Modernista de Terrassa s'hi van presentar un total de 76 obres de 27 fotògrafs. Bé, i amb aquestes imatges arriba ja el moment d'acomiadar l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir, com sempre, l'actualitat a Canal Terrassa, també a la ràdio municipal, per internet, a les xarxes socials, al portal terrassadigital.cat. Que tinguin bona tarda, bon cap de setmana.